Bueno, continuem a la ciutat d'Oliva i ho fem per a parlar-los d'una qüestió. És cert que ja ho comentàvem la setmana passada amb la regidora, amb Anna Mena, el premi per aquest treball en polítiques inclusives que ha fet des del propi Ajuntament d'Oliva. I la veritat és que m'imagino que degué de ser un dia emocionant perquè és quan van anar a replegar aquest premi de mans de la consellera Anna Mena. Bon dia, benvinguda, gràcies per estar avui amb nosaltres. Hola, bon dia, Carmen, què tal? La veritat és que molt contents de tindre-la una vegada més en nosaltres i bueno, m'imagino que pues això, encantada de rebre aquest premi ahir junt a les altres ciutats que han estat premiades, no? Sí, la veritat és que esperava aquest dia molt ansiosament perquè és cert que ha vingut, com vaig comentar la setmana passada, en una setmana molt commemorativa, que és el 25N, i a més també fa poc que vam nosaltres anunciar l'última fase d'obra de l'edifici de la dona i ha vingut un poc rodat. I bé, l'acte va ser un acte commemoratiu, va ser un acte molt reduït també per el tema dels aforos, per el Covid, però la veritat és que va estar molt bé perquè en un principi va inaugurar la directora de l'Institut Valencià de les Dones, Maria Suig. Ella va fer un poquet un discurs, el per què s'havia fet aquesta iniciativa. És la segona edició de premis festius, inclusius, i bé, i a partir d'ahir ja van començar el que és l'entrega dels guardons, que la veritat estem molt contents també perquè ha caigut molt propet, ha caigut un altre en Ondara, un altre en Pego, i bé, per aquesta zona hem sigut guardonats i és un orgull, la veritat, que es doni rellevància a la tasca que fa el departament i també als projectes que anem duent endavant, perquè són projectes que és cert que també es va comentar, ara s'han paralitzat un poc perquè com són de l'àmbit festiu, ara mateix no hi ha festes, però hem pogut donar aquest primer impuls i poquet a poquet anem adaptant també un poc segons les necessitats que tinguem en la ciutadania i en la població. I bé, molt contents de rebre este premi, este reconeixement i a més, una ajuda econòmica que també vindrà molt bé per a poder-la destinar a projectes futurs d'igualtat. Efectivament, a més, com bé deia la regidora, en una setmana tan significativa com és aquesta, on la ciutat d'Oliva també té organitzats i programats tota una sèrie d'esdeveniments o com a mínim d'actes commemoratius, no? Correcte, sí. Nosaltres el que hem intentat fer, Carmen, és en lloc d'aglutinar totes les activitats en la setmana, que és el que se sol fer, hem volgut fer-ho al llarg del mes de novembre. Començarem el dia 30 d'octubre, la primera activitat, que era un taller de sexualitat femenina, i a partir d'ahir intentar programar tots els divendres una activitat relacionada per a poder dur a terme este dia commemoratiu, que és el 25N. Nosaltres ja hem fet un parell d'activitats, a banda d'esta que va ser la primera que va inaugurar este dia assenyalat. Després hem fet un taller de grafitis als instituts, perquè sempre treballem en els centres educatius, pensem que és molt important coeducar en la igualtat i en la prevenció de violència de gènere, perquè ja sabem que a partir un poc de l'adolescència és quan pot començar, no?, aquesta tendència a poder tindre una actitud un poc abusiva o fora de lloc. Per això és molt important treballar en educació i nosaltres, bé, ja vam fer el primer grafiti el divendres dia 13, aquest grafiti està en el Lies Gregori Mayans. La veritat és que va ser, no sabíem si anava a rebre molta participació per el tema del Covid, però la veritat és que es va organitzar molt bé perquè començarem a les 9 del matí i com està destinat als grups de quart de l'ESO i segon de FP bàsica, vam anar per torns i vam poder tots participar una miqueta, encara que és la grafitera la que organitza i fa el disseny, però el que volíem era que ells participaren i que d'alguna forma també ells manifesten i vegen que això és cosa de tots i no és cosa d'uns pocs. I bé, molt bé, la veritat és que va estar molt, molt bonic i el divendres de la setmana passada vam fer el segon grafiti, que va ser en l'altre institut, en el Gabriel Siscar. Eixe sí que és en interior. El del Gregori Mayans es pot visitar, es pot veure perquè està... Sí, perquè es veu des del carrer. Correcte. Està en una paret exterior, és en el carrer Gabriel Miró 13, molt a prop del poliesportiu. La gent d'Oliva ho coneixerà, inclús gent dels municipis del voltant, si volen visitar-lo.
És molt bonic i destaca molt perquè esta xica, la grafitera, en els 2 dissenys que ha fet, tant en l'Institut Gregori Mayans com en el Gabriel Siscar, és trencar un poc en els estereotips. Ella utilitza colors molt vius, ella intenta també utilitzar, per exemple, combinar un color verd i un color rosa. Sempre l'estereotip ha sigut el rosa, el color femení, i ella el que pretén és, amb aquesta combinació de colors, trencar un poc, no? Com les dones al món, arreu del món, multicultural. I bé, molt bé, la veritat és que molt bona participació, la gent va estar superimplicada i esta xica es diu Bàrbara, ella té el seu nom artístic, és Barbie Turiquil, es pot seguir per el Facebook. Ella és una xica que ha estat afectada, per això ella en una primera part del taller que vam organitzar de grafitis, ella conta un poc la seva experiència, el que li va passar, perquè ha sigut víctima de maltracte, i a partir d'ahir, per a que la gent pugui comprendre, ella es graduà en Belles Arts i va començar a voler visibilitzar el que és la violència de gènere i com hi ha que lluitar, i sobretot també trencar un poc els estereotips, com bé he dit, i donar a entendre que les dones, siguen de la cultura que siguen, no tenen per què permetre que es pugui tolerar una actitud abusiva o masclista. De fet, és curiós perquè en els 2 grafitis sí que és veritat que en l'Institut Gregori Mayans els mateixos alumnes han volgut mantindre 2 frases que ells tenien en un anterior grafiti, que són frases també vinculades a la igualtat. Es diu el violeta combinant totes i els carrers seran sempre nostres. Clar, com aquest grafiti sí que està combinant dones de diferents cultures, el que vol dir és això, que el violeta, que és el color important, rellevant en quant a la lluita en contra de la violència de gènere i de la igualtat, que combinen totes en el sentit de que hem de lluitar totes juntes per intentar aconseguir un món més. Sí, que no és una qüestió ni d'edat, ni de color, ni de religió, ni de provenença. És una qüestió de tots i de totes. Correcte. Aquest és el grafiti del Gregori Mayans. I després el del Gabriel Siscar té 2 frases també, que ahir sí que integrem el que és la figura de l'home, perquè el que volem veure, per un costat tens una dona que està plorant i darrere un home que li està dient qui bé t'estima, i a l'altra banda ja està somrient, està dient et vol feliç. O sigui que ahir també ja estem integrant la figura de l'home com dient això no és cosa sols de vosaltres sinó de tots. És un poc el que es vol transmetre. I bé, aquest taller ja està finalitzat. I ara ja entrem en esta setmana, que és la setmana del 25N. Per tant, demà tenim l'acte institucional. Hem fet un acte reduït perquè el que no volíem era que hi haguera concentració de gent. Sí que farem un vídeo per a que la gent després pugui sumar-se al minut de silenci i pugui seguir-nos, però l'acte de demà és un acte que tindrà lloc en la porta de l'Ajuntament, en la corporació municipal, amb representació de les 3 associacions de dones, que és a més de casa, Sàvia i el col·lectiu Feministes, i el departament. I bé, el que es farà serà llegir un manifest, com es fa habitualment, guardarem un minut de silenci per totes les víctimes, i després hem pogut aconseguir que vinga una xica a cantar una cançó, perquè ens venia molt bé el que nosaltres volem traslladar, que és trenquem el silenci, aquest minut de silenci, amb una cançó reivindicant, no? Reivindicant i conscienciant, i és un poc el que es vol pretendre en l'acte que tindrà lloc demà. Sí, sobretot allò de que la violència de gènere no és una cosa que ha de quedar silenciada ni dins de 4 parets, que hem de lluitar contra ella estiga on estiga, no? I hem de fer-ho alçant la veu. Correcte, sí. De fet, la lletra en si de la cançó ja és el que diu, no? Que estigues en el lloc on estigues, has de visibilitzar, has de fer-ho veure i has d'intentar sumar sempre per intentar millorar esta situació. I bé, després ja el dijous 26 tenim ja una activitat oberta a la ciutadania, és en aforo limitat, val? És una xerrada col·loqui que és sobre nutrició femenina. El que hem fet és, volíem que la nutrició estigués enfocada a totes les etapes hormonals reproductives de les dones, no? El que és la premenstruació, menstruació i després la menopàusia, perquè sí que és cert que per a prevenir també algunes malalties, com el càncer de mama, per exemple,
és molt important la nutrició. De fet, és el 80% de la nostra salut i pensem que enfocar-lo des d'aquest punt de vista era interessant. Així és que, també és una activitat una miqueta diferent, però molt interessant per aquesta jornada. Correcte. Les activitats anteriors al 25 sí que volien que foren de més conscienciació, però a partir del 25 després volien que trencaren un poquet dintre de lo que és la igualtat, encara que no tinga la terminologia en si de violència de gènere, però el que també pretenem és integrar aquestes activitats que el que fan també és estar incloses dins de lo que són totes les activitats o actes que fem referència a la igualtat i intentar també millorar aquesta informació que moltes dones no tenen. Per això havíem decidit fer aquest tipus de xerrada sobre nutrició femenina. La xerrada està a càrrec de la nutricionista Laura Torres, que és una xica jove d'ací d'Oliva. I bé, si vols al final, Carmen, sí que comentaré perquè és important confirmar l'assistència. Sí, és el que anem a preguntar. Les que ja s'han fet, les que no estan obertes a un públic massiu, doncs, són significatives, però les que anem a comentar ara, que sí que estan obertes de nou al públic i que encara que no se buscarà massificació, però sí que és cert que es busca assistència de públic, com ho hem de fer, a on ens hem d'adreçar per a poder gaudir-ne i participar? Doncs mira, simplement és escriure un correu en les places que vols reservar amb el nom i cognoms al correu agentigualtat@oliva.es, val? I ahí confirmaran l'assistència, perquè com l'aforo és limitat per intentar guardar distància i tal, s'ha de fer a través de correu. Bé, este correu serveix per a reservar tant per a l'activitat de dijous i la del divendres que ara comentaré, val? Molt bé. I la ubicació és la mateixa. Per a l'activitat de dijous i divendres, la ubicació és en el Casal Jove, carrer Guillem de Castro, número 10, a les 6 de la vesprada. Perfecte. Val? Ja tenim la xerrada de nutrició per a previndre malalties com el càncer de mama i ara la de divendres. Doncs molt bé. I ja per a tancar el que és la setmaneta del 25N, hem organitzat, jo el que volia és que la mateixa grafitera que ha fet aquesta activitat a centres educatius fora també oberta a la ciutadania per a que coneguera ella la seva experiència. És una forma també d'obrir un poc els ulls i llevar aquesta venda a totes les dones que puguen patir algun tipus d'agressió. Ella contarà la seva experiència, va fer una reproducció d'un vídeo i després es posarà tots els grafitis que ha fet, entre ells els d'Oliva. Es diu Projecció Vídeo Corten, i és a càrrec de la grafitera Barbie Turiquils, Bàrbara és el seu nom, i el mateix aforament limitat, confirmar el mateix correu que he dit abans i a la mateixa hora, a les 6 de la vespre, en el Casal Jove. I així ja donaríem per finalitzada aquesta setmana del 25N. Molt bé. Doncs ara ja tenim la meitat de les activitats desenvolupades. A més, no podia haver vingut en millor moment aquest premi i aquesta replegada del premi per el projecte d'igualtat i tan sols ens resta que la gent acudisca i sobretot donar-li les gràcies, regidora, per haver estat avui amb nosaltres i per haver-nos contat totes aquestes activitats. Moltes gràcies a vosaltres, Carmen. Sempre és un plaer. Gràcies.